Aquí, com us podeu veure, l'amic joven. el senyor... La Queralt serà la mà innocent. No és que barrejava ni això? Dóna-li voltes. Tenim musiqueta del programa de televisió, perfecte. Molt bé. Música de sorteig. Vinga, tens que I el número per demanar... enviats a l'11 d'avui, no? No, en el paper. No miris, no miris. Mira, No, mira, tens que mira. mirar, tens que pensar I te enrere. l'expliquem Sapigueu, a més estem fent un vídeo, perquè aquí no hi ha ni trampa ni cartón, i aquest vídeo el penjarem al canal de Matossers YouTube, perquè tothom vegi que no estem fent trampes en cap moment. Acabo de veure la meva. Aquella m'agrada. Vinga, Atenció, la Caral, vinga, la agafa Caral una. posa la mà dins, treu un número i, a veure, Li dona el salva. el dona a mi, no direm el nom, només direm el número. Quin número és? Ui, el nom és molt maco. És el número 329. Qui tingui el 329 ja pot començar a acostar-se al telèfon perquè l'estem a punt de trucar. Estem passant-li telèfon al Josep. El Josep es posa les ulleres. No us creureu, el 329 l'ha venut una altra vegada aquest any al Jordi Núñez. Oh! Xan, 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 xan. Josep, les ulleres, que te l'has de graduar una mica més. A veure, sisplau, que m'he quedat amb el nom però no me'l nom. Molt bé. És conegut. I el guanyador, guanyadora, no. és... Per mi no. truquem. La tinguem que anar a fer... Es diu com jo, que el podem dir? Es diu com jo, Salvador? Per això dic que tenia un nom molt maco. L'any que ve no es comprarà agulletes ningú que no A se la les... una, Ja les tens oberts, saps? a les dues, a les tres... Hola, amb el Salvador Sánchez, sisplau. Mira, jo també et dic Salvador, truco de Ràdio Molins de Rei, de Mirar al Cel. És un programa que fem als castellers de Molins. Tu vas comprar una butlleta que sortejàvem per un pilar durant la fira de Candelera o similar? Doncs felicitats perquè ets el guanyador del Ara sí que recollir, diu. El recollir, bueno, jo crec que te'l portarem, te'l emboliquem i te'l portem. Ara que s'han acabat les trompetes. Escolta'm, Salvador, ara fem això en directe així per fer-te la sorpresa. El que farà que et trucarà les nostres relacions públiques ja per pactar un dia i hora que tu et vagi bé, que tu vulguis fer alguna cosa i que nosaltres puguem, clar. Vale? I d'aquí de Molins? Ets d'aquí de Molins, Sí, perdona, Salvador? perdona. Ets de Molins, Salvador, o de Papiol? Ah, bé, està molt a prop. Sí, un bon lloc per anar a fer un pilaret. Ahà. Sí. Sí, el Jordi. Molt bé, molt bé. Perfecte, escolta, tens alguna efemèride per celebrar o previst? Doncs així, ves tu pensant ja per quan et truquem, Alguna cosa trobarem. Molt bé, doncs, gràcies. Felicitats. Felicitats, que vagi molt bé. Moltes felicitats. Adéu.